Jesús. Bon dia, Espanya. El codifiquen... Les 8 del matí, portem mitja hora desperts. Alguns porten mitja hora. Altres porten 2 hores. És ell, per si no ho enteneu. No. Què t'ha passat, Roger Sola? Mira, a mi m'ha tocat, com vaig dir ahir, a dormir en aquesta puta merda de matalàs inflable. Què passa? La primera... Sí, exacte, això és el que passa. Això és el que passa. La primera hora, bé, amb 2 hores està desinfladíssima, a sobre està a aquella punta. Li van entregar la manta. Aquella punta no té alfombra i donar contra el terra, total, que no he dormit una merda, trencar-me l'esquena. Veuré si li van preocupat, tu. L'Ivan, que va, l'Ivan, fill de puta. Jo l'he vist dormir. No. T'has canviat aquí també. Hi ha un moment que he dormit. Estava tan dur que he dit, bueno, da igual. Sí. I això, i al final m'he tombat a l'alfombra amb un d'esto allà. I no he dormit una merda. Havia dormit aquest sofà i... un 7 i mig. Creu més els dos. Un 7 i mig. Arnau Quintana. 7 i mig, bro. Digue'm, bebè. Com has dormit? Jo com he dormit de puta mare. I ara aquí... És que no s'ho maneix. No s'ho maneix, no s'ho maneix. Ai. No. Que ara queda el... Ara sortirà... Mira. I tu, Piparré, i tu... No, ja ho has dit, cert. I a l'altre. Uf, quina tauleta! Sí, tauleta. El Patxugues ha dormit al sofà, al llit amb el Quintana, em trauria un millor, però s'ha llevat així. Sí que era el millor, i puc corroborar que era el millor. Ara que el Pancho sigui especialet. Uf, aquí es veu molt. Ara. I això que no sabem què fer, en plan... Sí. Ara estàvem valorant de si aguantem, si el Patxo aguanta, si anem al metges i si no anem, perquè ens havíem de llevat d'hora per anar al museu, però clar, veiem el panorama. Bueno, jo estic fresc. Pues ves tu sol el d'esto olímpic? No, jo faria de... Però a veure, el Patxo què vol fer, que és el que està pitjor. Si anem al metge també ens costarà un ull de la cara. Clar, perquè no sabem com van els metges, no sabem si són públics. Et cobreixen amb coses, la sanitària europea. Suposo que anireu veient com evoluciona el dia d'avui, perquè és una incògnita. El dia d'avui és una incògnita, Piparré! Això, el Patxo s'ha dutxat, se li ha baixat tota la inflamació, estàvem valorant fortament d'anar al metge, hem preguntat al xat i tot, però s'ha millorat i intentem anar al museu, tot i que anem ja una mica tard, anem com mitja hora tard i anem... Oye! Eso es feo, no, delatado. Mira que flipes, bro. Delatado. Bueno, i això, anem al museu a veure si arribem a temps i cap a Fermat, que avui tenim 6 hores de tren. 6 hores de siesta. Sí, nena, tío. Sí, tío. Això has de fer el clip. Oh! Estem a l'Aussan perduts anant al Museu Olímpic i acabem de trobar el bus de la secció espanyola. I anem a fer això. Botella. Ja m'hauria quedat així tot el dia, Està en l'autobús. Barça! Corre, Quintana, corre! Vale. Vamos, a ver si podem treure una foto o algo, tío, sería top. Miniatura, nos encontramos a Aitana un matí. Vamos. Mira. Amateur. Mira, bus d'Espanya. Quina corrida més tonta, Sí. Ja ens estan mirant. Home, és que no m'ha tan feliç,
No. Ah, sí? Vamos. Bro, like that, bro. The fuck? Estic flipant. Això és el timing perfecte. Sí. És random. Ja veus, però quina puta llet. Sí, és que flipes, no? Sí, Roger. No, ens fem virals. M'he posat inclús nerviós, Jo estava nerviós. ¿Estáis de excursión? Sí. Sí, Ah, qué bien. Sí, sí. Pues van al campo de Samarán, ¿no? Pues pasábamos con el bus justo. Ah, de Íbamos al Museo Sí, sí. Ah, bueno. Vamos a ir al tío y todo, y está el estadio. Al salir las Ay, cuidado. saludar, que el otro día también nos saludaron. Sí. ¡Vamos! España, vamos! ¡Vamos, Españita! Sí. Las suizas están enfermas, ¿eh? Es que los suizos tampoco juegan mal, juegan bien. Esto no vale la pena, ¿eh? A mí también, porque mi corazón es medio. No, están todos agripados. Que puto random, bro. Sí, nena. Estem aquí. No. És històric. Ara estem sortint d'aquí. No, l'Alexi l'ha intentat. Sí. Ens han tirat foto. Qui te l'explicava que tu ets el periodista? 4 vegades. Tu, esperem Periodista. Tu. Periodista. Tios! A Pifa li ha regalat un ram de flors. Carles, Mira. Tu català. Bueno. Bé, guarro, tio. Bueno, doncs tornem a agafar el mateix bus i ara sí que sí, anem a l'estadi olímpic. Ha sigut puta casualitat tot. Quina realitat. Quina llet. I a sobre ens hem canviat allà al mig del carrer, tio. Era just, perquè ha sigut arribar i el cotxe de suyo. Sí. Encara estem en xoc una mica. Hem pujat al bus corrents un altre cop. Ens hem canviat perquè estaven suades les samarretes. No ens arribem a ficar la samarreta al Barça. I ara estem anant al Museu Olímpic com si no hagués passat res. M'he curat, I el Patxugues està bé, ja. Se m'ha curat a la sarna. Bueno, no està bé, però... El Barça el que faltava, Hem entrat. Estem a la part exterior, que és gratis. Un llaminer. I no sé, hi ha diverses coses. Un podi, 4, la flama, Tot un pole. un tio... Sí! Saca! Saca! Entrar... Crec que el guanyo, Jo crec que perdo perquè estic fatal. Jo el meu prime guanyo. Jo no guanyo, jo no corro. Estem fatal. Però ens hem trobat això, no van entrar i a mi m'ha entrat Monillo a fer un sprint. Però tinc el tobillo malament encara. Ah, sorry. Vam fer una foto, Ivan. Sorry. Vale, aquí hi ha uns sensors Jo se'm trencaré, si faig que marca la velocitat de l'Usain Bolt, saps? Hi ha com unes llums. En plan, és per veure si pots competir contra ell. Va, jo vull córrer també, qui grava? Sortida, bro. Sí, faig tu. No. Va, Adrià. Espérate. Vale. 3, 2, 1, ja! Ojo, guanya pifa, Al museu i mireu, Generalitat de Catalunya. Això està guapo. Bueno, no sé, un museu. Bro, si jo vaig estar aquí l'any passat. Ja busca excuses, Excuses tu? Excuses tu? Tu millor no tornis a córrer sola que encara faràs-me. El Pif ha trobat això. Aquí podeu veure el Covid de Barcelona. Exacte. I, per exemple, aquí el Vinícius, que és un mico de Brasil. I està allà.
escolta, Bueno, hi havia una xinesa mirant la puta. Els miralls que no reflectia. No, reflexava. Ho a veure. Bueno. Acabem de sortir de quasi 4 hores de tren i ja estem a Zermatt. Poble molt maco, però molt massificat, això és veritat. Hi ha molta gent. Estem anant a un mirador, justament allà dalt. Anem a dinar allà dalt, del súper, com no? Un croissant, dos panecillos petits que fan mala pinta, però bueno, i jamón York. I en català? Per de dos. Bé. Aguacate. I això anem al mirador a veure el Matterhorn. Muntanyot, guapíssim. Aquest poble està guapíssim, la veritat. Bona, tinc els bessons en Pedro molt. No puc respirar. Què? La pluma le da el toque. ¡Ey! Ai! Bueno, ja hem baixat de les vistes i ja estem anant perquè al Patxocito encara li estan sortint reaccions rares. Hem decidit anar al metge d'aquí. I això, que anem al metge amb el Patxo, a veure què li diuen i a veure si no ens cobren 1.000 euros. Que esperem que no. Anava per Pues això, entrant al metge, o el que sigui això. Es cau ràpid el traductor. Xerrampion. Xerrampion. Varicelis. Varicelis. Només entra ja un quadre del Miró, Ajuntament de Palma. Ens ha donat una direcció d'un doctor, pel que he entès, i ara estem anant. I res, l'únic bo és que hem robat sucos tots. Estem menjant sucos. I nada, a veure si trobem el lloc aquest que ens ha donat la direcció. Seguimos. Pues res, hem acabat a la sala d'espera del metge aquest. Sí. I a sobre és com un pediatre, això, Clar, ens han enviat a l'hospital de gent gran a això que hi ha aquí a la sala d'espera. Sí. No sé, l'han fet omplir papeleo i ja li ha dit que haurà de pagar, però segurament la Generalitat de Catalunya la Generalitat de Catalunya ens ho pagarà, però ho haurà de demanar. Ho pagarem nosaltres 4 al final. Però bueno, això, que almenys no... Que tot sigui això. Sí, que haurà de pagar ara, però segurament li tornaran els diners. I més important, tenim molta set. Sí, ara els haurem de preguntar si hi ha alguna font o alguna cosa. Per aquí. Temazo, Vinga, tenim el Patxocito aquí. Ha sortit molt rialler de la consulta, no vull saber què ha passat allà dins, però sí, li ha costat 100 pavos i es veu que la tia no li ha fet res. Res, ara anem a comprar... Bueno, li han receptat unes pastilles i ara anem a comprar. Molt graciós tot. Quin fred que comença a fer, chavales, tío. Sí, tío. Sí, tío. Eres joven y guapo. Bueno, explica tot si vols una mica, ràpid. Aquell. He anat al metge,
entro a consulta, em diu espera't un moment, entra un quesazo, i llavors m'ha visitat una mica, m'ha tocat una mica el cos, no entraré en detalls, però m'ha donat una recepta per unes pastilles i m'han clavat 100 euros de salazo. I les pastilles? Vaya puta merda. I ara hem vingut aquí a demanar pastilles antihistamíniques i... s'han quedat mirant com si són histamíniques, he demanat aquí a la farmàcia i m'han costat 7 euros, bueno, 7 xelines d'aquests, que em pensava que em fotrien un altre salazo. Sí, jo també. I em vaig de prendre abans d'anar a dormir perquè em fan estar endormiscat. Dios, que guapo. Ja s'han ficat al nou. Hòstia, que me l'encantasaca. Hòstia. No, el mato, jo ho gravo, que aquest xaval és pastor. Mira, sembla del cau, mira, l'altre també, what the fuck. Abanico. Hòsties! Que puto random. Que guapo. Sí o no? Estem dins del museu del Matterhorn. A veure si entrem o no, perquè s'ha de pagar, però en teoria amb el Travel Pass entrem gratis. Vale, és gratis, el que passa que poder... Clar, poder ens fan pagar les taquilles i no volem. Així que... Què passa? Hòstia, el pajarrat. Mira, ja hem entrat al museu, no ens han cobrat el locker i sembla un poble aquí baix, no sé el que és. Està guapo. És realment la primera corda que van fer servir per pujar al fermat. Sí o no? No. Però jo... Estic fent una foto per recordar. Per què? Però per què? Perquè és una puta merda. No està mal. Està bé l'ambientació. Millor aquest que el dels Olímpics. Els Olímpics perquè us heu guanyat una carrera. Això no ho has dit, Petit. Corten. Eres bueno. Sí. Vale, doncs res, hem sortit del museu, com que em quedava poca bateria no he gravat molt. Però res, hem sortit del museu, hem fet una volta, ens hem tirat una foto amb la càmera analògica amb el Matterhorn i res, hem anat a comprar sopar i ja tornem a estar al tren esperant que surti per anar cap al Airbnb i res, estem aquí a una sala privada del tren que jo crec que és classe 1 i no hauríem d'estar aquí. I això, vaig a carregar la càmera que hi enxufa i ens veiem... Pues no sé si al transbord, us ficaré paisatges o al pis jo. Vinga. Vale, estem al transbord número 1 de 2, no de 3, de 2. I... 3 vehicles, 2 transbords. Exacte. I anem a fer una pixada, que si no, no arribem. Una riuada. Vale, hem arribat. Segon transbord fet, ara ens queda l'últim, que és un bus, però és el 4... però serà el 471, no? 471. I arriba a mitja hora, per tant, distraccions. Peloteo.
No, que surt ja, que ho ha dit. Mira, està pujant tothom. Està pujant tothom. Andrés? No sent res, no? No. Que som los malotes del barrio. Doncs nens, aquí hem caigut. No sé ni on estem, però és guapíssim. Mira, és que allò... És que mira el que... És que el que haig d'aixecar la càmera perquè es vegi tot. No es veu, perquè t'ha... No, allò ha de ser un 4.000 o no sé, i es veu des d'aquí. No sé, però 3.000. Sí, no sé. Estem a 1.200 aquí. Clar, aquí estem a 1.200. Allò ha de ser un 4.000... 1.360. Allò ha de ser un 4.000. 3.000 llarg. 4.000 heavy. No sé. 4.400 al mater. Molt fort, molt fort. No es veu el pic. Aquí sí que es respira. Però aquí hem caigut, un poble superautèntic, zero turisteo. A l'hivern sí que hi ha esquí, potser hi ha més turisme, però ara mateix no. Vull dir, anem a buscar l'Airbnb i a veure què fem. És un 2.900. Allò? Només? No es veu el pic. Pues és un 2.900. Però se mau. És un bitxo de... Bueno, jo pensava que serien 3.000 mínimes. És un bitxo de muntanya. I res, doncs anem a buscar l'Airbnb per aquí i avui no podrem fer gaire cosa tampoc. Ara que surt de nit, hem de sopar, són les 9, hem de sopar, hem de dormir i demà hem de tornar. És molt guapo. Però, allò d'allà, podria ser perfectament on anava la Heidi. Què? Allò verd, muntanya aquest. Per escollir què? Veus, i per això a vegades s'ha de ser rata, perquè acabes a llocs que no t'ho esperaves. Oi que no, Pifarrer? No. Algú a comentar? Ja, tot això és gràcies a mi. Que brincat. Ja m'has fotit el vídeo, Roger Sola! Què, tio? No has vist? Vale, Airbnb de la nit d'avui. Buah! No es veu una merda, espera. Espereu-me. Buah! Pues obre'm el llum. Ara! Buah! Surfing! I això de nit, amb totes les llums enceses. A veure, flipa. Hi ha wifi per això? Ara ho mirarem. Espero, perquè si no ens morim. Les nostres vistes, nens. Lavabo, habitació, tot això, es veu, no? Hola. Vale. Planazo. Aquí tenim el nostre Airbnb, que ja us he ensenyat. Bueno, en realitat no els ensenya gaire. Ah, bueno, doncs aquí tenim el nostre Airbnb. I això és la taula de la terrassa, literalment, que es veu tot el poble. A veure, no es veu, o sigui, es veu bastant fosc, El vídeo més, però en persona també. Però bueno, es veu la silueta de les muntanyes i tot, maco. Hi ha boira i així, i literalment al mig de la taula hi ha una espelma. Sí. I què hem decidit fer? Pues una cita romàntica. Exacte. El Roger i jo. Hem decidit sopar allí fora A la llum de l'espelma. i disfrutar de la natura. No hi ha. No hi ha. I aquí tenim el Quintana, Que no, que que guai. surt a fer de les Jo seves. sóc com el Carlos Sobera de Fisleaks. Aquí hi ha la cita i jo vinc a molestar molt. Ah, vale, fantàstic. Pues això. I això.
Pues anem a sopar. Sí. A sopar i suposo que el següent clip serà ja... De festa. No, de festa no. Fent la despedida del vídeo. Per tant, fins ara. Ciao. Faria una mica falta alcohol aquí, per parlar de la vida amb alcohol. Una cervesa, sí. Però Rafael Abril. Dale, Va, Machugas, pasito de baile. Espera, que fico un flash. Ei, que se me'l contagi. Vea! Pifarret, toca! Vea! Em toca. La Macarena, Lo de que surti Quintana ja estirat El Macareno. El mateix plano. La pluma del toque. Com l'han parado. ¡Vea! ¡Qué trobo! O lo de... ¿No has visto el TikTok de cuando el villano del anime sale? Ah, sí. Y cuando Sí, és boníssim, bro. És una musiqueta de... És molt patxo, Bro, què coi és això? No, saps que no l'havia sentit mai? ¿En serio? Estaba aquí pensando, imaginando... Està molt actiu, ara estàs morint. Pero es que es un temazo, bro. Ei, ja no m'estic morint. Bueno, una mica. Estàs millor. Sí, molt millor. Però tampoc dono moltes esperances perquè jo pensava que hagués coral ja avui. Videoclip, Pachugas. Ya está, bro. ¡No, me El multiverso, Arnau Quintana, fiestón. No penso que t'exoblirà. Una vegada... Calarem com la dica. Hòstia, és una mica satànic, Pues mira, Pachu, saps com es balla? Has de fer com si et posis al pantalón. Com? Què? En sèrio? Va veure la cara. Li ha donat històric. Hem rebentat l'alfombra de Airbnb. Per què? Bona nit. Fins aquí el vlog d'avui. Ens veiem demà. Esperem poder tornar a oferir-vos més contingut de qualitat. Exacte. Si vols dir alguna frase final, reflexió. Si el río suena, agua lleva. Quintana, bona nit. Fins demà. Bona nit. Vols dir alguna frase final? La vida passa molt ràpid. Disfruteu. Vale. L'Arnau dorm aquí, Quintana, amb qui era el Patxugues, no? Amb el Patxu, que ja l'he vist a fora. Ivan, Sense sàbanes. algo a dir? Bona nit, solers. Vale. Pifarrer! Bueno, aquí dormirà l'Ivan, jo i el Pifos, perquè ho veieu. Així, trillizos. I Pifarrer! Despedeix el vlog. Nos vemos mañana. Però més llarg, tio. Fins aquí el vlog d'avui. Ens veiem demà, més contingut, millor. I res, només queda Pifarrer per dir adeu, així que Pifes. Adeu.